un dia aquí en xerrem del programa i nova gent per arribar a tots vostès una miqueta, si cap, les inquietuds de la gent, de lo que està passant en aquests pobles de la comarca. Avui ja passa la primera quinzena del mes de setembre, crec que podem arribar a fer un balanç de lo que ha sigut l'estiu 21, un estiu després de la pandèmia que hem estat vivint una miqueta sortint de la pandèmia, però inclús en totes les activitats està pendent. I entonces avui volem fer una mica de balanç de lo que ha sigut en l'estiu i portem aquí a dos empresaris de Benicarlan 2. Al meu costat està el senyor Enric Escuder Arín, gerent dels apartaments El Romés de Benicarló. Bona tarda. Bona tarda. I a l'altre costat tenim a un empresari també, que és Juan B. Albert, gerent de Hotel Pinche de Oro i dels restaurants La Mar de Bo de Benicarló i Vinaròs. Bona tarda. Bona tarda. Bueno, conforme és dia, ja han passat ja 15 dies de setembre, ja els xiquets estan a l'escola i ja me penso que ha baixat una mica el ritme frenètic que portem sempre el que és l'estiu. Quina és la vostra opinió? Per un costat, d'apartaments, ja que dic Enric, té, pues, una 28 apartaments de lloguer, Juan Vi, pues, té 20 habitacions d'hotel, o sigui que són dos empresaris que tenen un cert pes dins del poble de Benicarló i jo crec que el que ells ens transmetiran també serà el conjunt de lo que ha passat a nivell comarcal. Jo crec que si captem la idea dels dos i de lo que estan ells vivint i han viscut, jo crec que veuran també el que ha passat a nivell, pues, de Vinaròs, Peníscola, que és una miqueta a part, però bueno, és el mateix. Bueno, com ha sigut el balanç? Més ben dur, Enric? Què opines? Bé, en principi jo tinc que dir que puc parlar a nivell personal, evidentment les dades comarcals o les dades generals no les tinc. Suposo que l'administració en algun moment ens farà balanç, o les associacions d'hostaleria ens faran balanç en els números exactes, però globalment hem de dir que l'estiu ha funcionat molt bé, està funcionant molt bé. En el tema dels apartaments, en el tema de l'allotjament, hem tingut un mes de juny quan d'alguna manera se van tancar les restriccions, un mes de juny bo, i el setembre dona la sensació de que s'està allargant, en la qual podrem fer una temporada completa. Està clar que la nostra zona, un dels greus problemes que té a nivell turístic és la estacionalitat, i per tant continuarem després d'aquest estiu en el màxim objectiu de tota la gent que es dedica al món del turisme, que és superar la resta dels 9 mesos que queden fins a la temporada vinent. De part teua, bon dia. Bueno, pues más o menos estic totalment d'acord amb el senyor Enric, que ha sigut una temporada bastant bona de moment. Acabaria de ser bona, com ell diu, si el temps ens acompanyara i poguérem allargar la temporada d'estiu hasta, com era abans, el pont del Pilar. Seria entonces un estiu dels que feia anys en temporalitat que no s'allargava tant. Jo espero que si el temps ens acompanya se puga ser com era abans, que hasta el pont del Pilar sempre se veia gent forastera. Bueno, jo he de destacar de vosaltres, que sou empreses, que el que se'n diem, intenteu desestacionalitzar una mica la temporada. D'apartaments els teniu oberts tot l'any, igual un que d'altres, o sigui que sou empreses familiars, però que esteu oberts tot l'any. O sigui que ara és la temporada d'estiu, després ve la temporada del pont del Pilar, després ve Nadal, el que se'n diem. O sigui que jo crec que sempre esteu ahí. O sigui, no teniu ahí un detrás de vosaltres, uns apartaments i un d'això, cara a una temporada sola, sinó és per a tot. És evident que un negoci que fa una inversió, el que vol és rentabilitzar-lo, i per tant, en la mesura en què la resta de l'any podem reduir l'estructura, el cost de funcionament a la mínima expressió, és molt millor mantindre-ho obert per tot, perquè la clientela sempre sap que estàs ahir,
d'alguna manera el manteniment de tota la instal·lació és molt més fluid, és molt més fàcil que haver de parar un negoci i tornar a reemprendre'l a Pasqua. Jo penso que nosaltres particularment vam prendre aquesta decisió fa pràcticament 20 anys i això ens està funcionant. Cal acudir, com de fet en aquest moment veiem grans hotels que estan acudint a la llarga estància, estan oferint uns preus fantàstics, molt reduïts per llargues estàncies de mesos o pràcticament millor de 4 mesos, de 6 mesos, i de lo que se trata és de aminorar costos, de mantenir l'estructura de personal i de que la instal·lació no se deteriore com passava quan aturàvem la temporada. Per part teva, Juan Vic. Sí, no, és dir que ja t'he dit que nosaltres sempre hem estat obert com a hotel tot l'any, ja que nosaltres, a part d'hotel com a turístic en si, aquestes temporades funciona, però per nosaltres l'hivern estem encaminats una miqueta també a moltes empreses que venen a fer treballs temporals aquí a Benicarló i gràcies a això doncs, mos funciona també una mica d'hivern. I nosaltres d'hivern som un hotel en servici més que res per empreses que venen gent a passar a arreglar certes coses, són manteniment d'empreses grans i venen de fora i se queden doncs, una setmaneta o 15 dies. I entonces nosaltres, home, evidentment no és com l'estiu, però doncs, gràcies a això podem mantindre una miqueta el que és la infraestructura i els gastos millors que n'hi ha a l'hivern. Bueno, antigament, en fa molts anys dient els penyiscolans, que sabien que eren molt sàvios, que ells de l'estiu vivien tot l'any. I la veritat és que entonces, potser farà 20 o 30 anys sí que es podria fer-se, però avui en dia, des de luego que no hi ha ninguna empresa que pugui guanyar els diners com per tindre després 9 mesos ahí. Sí, però antes a Penyiscola l'estiu durava des de el que era Setmana Santa fins al que t'he dit, fins al Pilar, claro, no era només com ara, per desgràcia, últimament. Aquests últims anys eren fort, ell estarà d'acord amb mi un mes, el mes d'agost. Però antigament, quan jo vaig començar, quan estudiava a l'escola d'hostaleria a Castelló, me'n recordo que venien de Penyiscola a buscar-nos i ens venien a buscar ja per Pasqua i ja no ens amollaven fins a l'octubre. I això sí que, entonces se podia viure tot l'any, però claro, no era l'estiu. La campanya d'estiu era tots aquests mesos, que avui en dia a Penyiscola, per desgràcia, es veu, per lo que diuen, que mantenir obert aquests mesos no és rentable. Per això suposo que deuen acursar tant la temporada. Sí, de fet, alguns hotels acudeixen a l'Inserso o acudeixen a altre tipus de campanyes de Diputació o del tema, bueno, el tema del bo turístic que ha creat la Generalitat, que me pareix una idea que ve a sumar-se a lo de l'Inserso i a lo que fa la Diputació i tal, en la línia de mantindre aquestes plantilles, mantindre les plantilles de personal fins al mes de novembre. Claro. Fer una parada de 2-3 mesos màxim i tornar a començar abans al mes de febrer o mes de març. Crec que des del punt de vista del funcionament, bueno, jo no sóc el que hauria d'opinar en aquest sentit, però me pareix que és bo per a l'empresa, per al treballador, per a aquest turista que ve en temporada baixa i que troba més bon servei, més bon preu, possiblement un tracte molt més relaxat per part de les direccions, dels hotels i dels restaurants. Sí, a veure, perquè jo el que et dic, que una de les coses més importants crec que és per nosaltres, és mantenir el personal, ¿vale? Perquè el personal és una de les parts més importants que hem de tindre, perquè sense personal adequat i sense personal com deu ser tractat no podríem funcionar. I avui en dia
no sé, el personal que tens, jo per sort o desgràcia me'n toque tindre algun, és una mica complicat. Entonces, si tu pots donar una durabilitat a aquest personal i no ser eventual, sinó ser de tot l'any, sempre tens alguns avantatges. I és bo, és bo. Jo crec que la Generalitat tindria que treballar una miqueta més en mantindre tots aquests pobles que, gràcies a Déu, gaudim normalment de bones temperatures, bon clima, i tenim bones festes d'hivern, també, nosaltres, apoyar-lo perquè seria un repunte molt bo per tot el que és la zona. Vull dir, no només treballar d'estiu, a l'estiu tot el món viu, això ja ho sabem. Però si aquest estiu el podríem allargar el màxim possible, jo crec que seria una de les coses més interessants per una comarca com la nostra. Vull dir, actualment tots sabem que la pesca com està, l'agricultura com està, o sigui, la feina com està, sin embargo, el turisme és una cosa que cada dia s'apoya, o sigui, està més en auge. I tenim un avantatge que és el sol, el clima, tenim bones platges, i és el que busca la gent, doncs jo crec que se tindria que apoyar i aprofitar una mica més tot això ara que tenim. Pues avui me diuen que el bo este que el bonus que ha fet la Generalitat s'havia repartit 80.000 i pico bonus repartits ja en pocs dies i ara, i per agafar el telèfon se veu que bon senyal que la gent té ganes de merejar-se i té algun duro per a poder arribar a gastar-se'l, que és favorable per a tots, eh? La gent, està clar que després de tot aquest període de pandèmia que la gent s'ha tancat a casa, té ganes i té necessitat d'eixir. La prova és com hem funcionat enguany, aquest estiu, que s'ha retraigut el turisme estranger, hem tingut algo de francesos, algo d'alemans, però tota la falta de turisme estranger s'ha cobert en turisme espanyol, en gent de casa. La qual cosa vol dir que totes aquestes propostes que se poden llançar des de les administracions són benvingudes, i el que tu dius, és a dir, jo estic convençut de que quan les ofertes que se fan, com que llancen les administracions locals, com les jornades de l'arròs, les jornades de la carxofa, les del polp, que estem ara mateix, per exemple, del polp i peix de llotja, o de la trufa, o de tal, tenen una sèrie de valors afegits. Per què? Perquè d'una banda donen a conèixer la cultura local, perquè no deixa de ser una part important de la cultura, però al mateix temps fan recircular els diners dins de la mateixa comarca, o atrauen gent de fora, i jo sempre he dit que alguna cosa més de tot aquest sector primari que s'utilitza per a la restauració i per a aquestes demostracions hauria d'arribar també al llaurador. Jo sempre ara reconec que és complicat, però nosaltres mateixa vam entrar en la ruta del sabor a través d'una obertura que es va fer ara fa 2 anys per a establiments, i crec que eixe posar en valor tota aquesta sèrie de productes, de propostes que són atractives des del punt de vista culinari o des del punt de vista... Això fa que l'hivern siga menys gelat. Sí, jo també estic dins de la ruta dels sabors, aunque hi ha alguns temes que no... A més, jo vaig voler entrar com a fabricant i no vaig poder perquè el meu producte el fabricaven... Era d'aquí, era de O, però el fabricaven fora d'aquí, que me pareix una injustícia, però bueno, cada un això té els seus temes. Jo al seu moment, quan vaig fer això, no va voler ninguna licoreria de les que hi ha aquí a apostar per mi, només tindré que anar fora, vaig fer fora. No tenen per què excluir-me quan jo gasto un producte realment benicarlando, que passo unes auditories i que realment és un producte de la zona. Bueno, és igual, això són uns altres temes. Jo crec que lo de la ruta del sabor se tindria que exportar més de cara a fora. S'està projectant molt aquí, s'està fent molt aquí, però jo crec que se tindria que exportar, fer unes jornades a Madrid o fer unes jornades a Barcelona, en plan... per tota la gent tipus professionals, vull dir, agències de viatges i
turoperadors i tot això per a que mos venguen això a ells fora. Jo crec que seria una opció bastant interessant. És una de les qüestions bones, però jo el que tu dius, tindria que s'ha intentat moltes vegades fer lo de la ruta de la carxofa, de la ruta, el que passa és que mos ha agarrat enmig tota aquesta pandèmia, tot això, i s'han tingut que anar tot a pique. Jo sé que se va fer un parell de vegades, jo vaig pujar inclús a Sant Gregori, que van anar un parell d'autobusos i vaig portar licor i vaig portar paquet. I bé, sí que hi havia gent de tal, el que passa és que, claro, ara se té que tornar a retomar tot això, perquè se va parar, se va normal, en tot lo de la pandèmia i tot això, els autobusos i tot això. I és una part interessant, ja que avui en dia la gent jove, este turisme la prova molt. Vull dir, el turisme tipo camp, tipo muntanya, tipo alternativa playa, l'estan buscant molt, molt, molt la joventut, que al fin i al cap, a la llarga, són els que tenen que seguir venint. L'esforç s'ha de posar, penso jo que s'ha de posar en convertir aquests elements que són potencials, que tenen una potència molt bona, convertir-los en producte turístic. I està clar que ahir hi ha, per una banda, necessitat de que les administracions donen l'empenta, però al mateix temps de que se generen empreses que gestionen aquests productes turístics, una volta convertits, que els gestionen i que els venguin. Naturoperadors, buscar agències que te les porten. Jo crec que nosaltres no hem d'anar al pequeño usuario, a veure, me'n refereixo. No hem d'anar persona per persona i entrar persona per persona. Nosaltres crec que hem d'anar i convèncer a aquesta gent que són els encarregats i que saben vendre aquests productes. I són els que realment tenen grans masses o tenen grans ofertes o tenen grans oficines que poden vendre a tot el món. Nosaltres podem entrar a certa gent, podem entrar a cert tipus de personal, però no podem ampliar ni diversificar com puguen diversificar ells el tema. Jo, per mi, un dels camins ideals seria aquest. A part de totes les jornades gastronòmiques que nosaltres fem, que ens dediquem al públic, al port menor, al port major, com vulguis dir, jo crec que tindria que hi haure aquest apoyo, però de cara a gent especialitzada, de cara a fer grans eventos per operadors, com deia, tantes agències de viatges, gent especialitzada, que en fin i al cap es manegen i ho fiquen en venda. Jo crec que ahí tindria que treballar més les administracions. Bueno, ara aquest any es va contractar a Diputació a un bon artista, no sé si el Fernández qui és, pel sabor, per vendre el que és la comarca, per vendre la província de Castelló. Esperem que tot això servisca pel que dieu vosaltres, perquè al final cap sempre havia sigut antigament, era Benicàssim, després passa de Peníscola, però ara ens donem compte que la província de Castelló té quatre pobles dels més bonics d'Espanya, com Vilafamés, Culla, Morella i Peníscola, i això no ho havien sabut vendre mai, i això només havien vendre la playa. Jo crec que favorit a tots, perquè vosaltres mateixa des d'aquí feia excursions als vostres clients. Ja, doncs, desplaça't així, desplaça't allà. El client se sent més agraït quan li orientes una miqueta i no li digues, mire, no sé on pot anar. O sigui, jo crec que per vosaltres, aquest tipus de solució que l'administració pot donar és favorable, però, claro, és que n'hi ha quatre pobles, però n'hi ha un resto de província en sèrie de qualitats tan bones com l'altre. Exactament, és a dir, el producte, el material per a generar producte turístic està, però això s'ha de posar en solfa, s'ha de posar en... Nosaltres, el fet de tindre, com tu dius, estos pobles dels més bonicos d'Espanya, però moltíssimes altres coses, és a dir, moltíssimes altres coses, una visita al Puig de la Nau o una visita a la casa de Nicarlanda, pues, està molt bé com una experiència i tal, però diguem-ne que en aquest turista que ens arriba a la porta de casa a fer el check-in, li hem de saber oferir tot això de manera que fidelitzéssim el client. És a dir, que establim una relació. Una de les qüestions que ara se parla és allò d'empoderar el client, és a dir, crear una relació en el client
de manera que una relació de confiança, de conèixer els seus interessos, de conèixer la seva realitat, de manera que el que tu li estàs oferint se convertirà en una experiència positiva, en una experiència que farà que el meu establiment o el teu restaurant serà, bueno, super. Sí, això ho tinc claríssim. Nosaltres primer que res ens hem d'apoyar i després hem de saber vendre i fidelitzar aquest client. Claro, aquest client se fidelitza quan a mi, per exemple, venen a l'hotel i em prenen, què podem ir a veure? Bueno, pues entonces nosaltres tenim que oferir una sèrie de productes. Però clar, aquesta sèrie de productes tenen que estar baix les expectatives del client, vull dir, tenen que ser coses bé. Jo crec que a part de vendre-lo de Benicarló, que és el primer que tenim que vendre, per sort o desgràcia tampoc tenim tantes coses de Benicarló. Tampoc n'hi ha cap en oferir-li coses properes perquè vegi el client. Saps? Aquí tenim una base en Benicarló, que tenim un bon poble, bonico, tenim bons restaurants, tenim bones coses, però és que damunt aquí podem anar a veure quatre cosetes per ahir que mos pillen propet, que mos pillen tal, i ja no estem tot el dia a la playa. Jo crec que això també és una opció interessant, vull dir, buscar pobles alternatives que se ficaren en contacte amb nosaltres, que tal, crear... Jo me recordo una vegada que vam estar intentant fer el triàngul i al final no sé què ha passat, i haver fet un triàngul que era Vinaròs, Benicarló, Peñíscola, Morella. Entonces agarrar tot este triàngul i tot este triàngul fer com una mancomunitat, ¿vale?, en què puguem manejar tot el turisme ben organitzat i dins d'esta mancomunitat que hi ha, bueno, barbaritats de coses boniques i de tot per veure, i entre tots fer un triàngul ahí perquè la gent tinguera les opcions, perquè a veure, això és com, jo penso que és un supermercat, ven molt perquè té molt, quan a més té més ven. Bueno, doncs nosaltres jo crec que a la llarga tindríem que intentar crear un producte així, vull dir, un triàngul, una mancomunitat en el Maestrat, en què poguérem donar opcions a tot el món, o els de Morella donar opcions a vindre a la playa. Volem passar un dia a la playa? Doncs pues mira, aquí te dono un nom d'hotels, nom de restaurants, te tal, tal, pum, i així anar, i intentar agilitar i ajudar al client, que és així anar, en realitat, com jo crec que se pot fidelitzar un client, si no... Sí, sí, el que passa és que el pes del sol i platja, el turisme de sol i platja, sí, ha sigut majoritari, és majoritari, i bueno, no se pot despreciar. No, però aquest any t'ha demostrat que el turisme sol i playa, per lo menos no. No, la playa ha estat restringida, ha estat tallada i han tingut que buscar unes altres opcions, vull dir, igual ha vengut el turisme. Però el que també està clar és el que tu dius, que continuen havent i continuen apareixent nichos de clients potencials que ens estan demanant altres coses, és a dir, ens estan demanant alternatives al sol i platja. Per tant, eixa línia s'ha de treballar, s'ha de buscar organitzar-los, organitzar producte al voltant d'això, com i de quina manera, evidentment, ahí hi ha expertos que són per això, que són els que ens tenen que orientar nosaltres. Penso jo. Nosaltres, bueno, des del punt de vista nostre com a allotjament, trates de donar-li a aquest client tota l'oferta que tens abans de que arribi, abans de, una volta m'ha confirmat la reserva, abans de que arribi, li fas una via sí, WhatsApp, sí, sí, li envies tota una quantitat de propostes, d'informació i alternatives que puga tindre, l'oferta cultural o del tipus que siga o festiva que tenen en aquell moment, i una volta arriba, una volta el tens allí, evidentment, doncs necessite anar a un restaurant, necessite a la millor portar el xiquet a l'ambulatori, o necessite de dir una setmana o tal aquí simplement veient com me faig moreno, pues sí, no m'interessa, sí, m'interessa visitar pobles atractius. Que no l'han de deixar, no dic jo que deixes de banda, sinó que han d'aprofitar tot els paquets. No fa més que 15 dies me van picar d'apunt, perquè resulta que l'únic hotel que hi havia en tota la comarca que acceptava mascotes era el nostre.
i Benicarló té una playa, dos playes per mascotes. Vull dir que era un poble preparat per a aquest turisme que cada dia és més, que tota la joventut ve en mascota, tota la joventut. Jo te puc dir que d'hivern, per lo menos, la majoria de reserves que tinc per Booking, com tu saps, són gent en mascota i són molt agraïts. I, per exemple, pues, són coses que se tindrien que estudiar i se tindrien que posar en pràctica. Nosaltres és una solució i ha sigut un auge d'hivern que no molt esperàvem. Admitir mascotes a l'hotel sense cap compromís. A mascota normal, no? I la gent te pregunta i només fica't, s'admiten mascotes, és un boom. Nosaltres ja fa anys que també estem en aquesta línia. Sí. Ja en aquesta línia i és el que tu dius, és a dir... és buscar alternatives al final. Al final, tens que anar a buscar el segment de client, el nicho de client que més fàcilment li pugues donar tu servici. És a dir, podríem haver optat per, també per un turisme de bicicleta o un turisme d'algun altre tipus de, jo què sé, senderisme o, sí, sí, o algun altre tipus de... Però ja t'he dit, com Benicarló té dos playes per mascotes, per gossos, la gent pica i no hi ha ningú hotel más que tenga. Tenéis playas i no podem... A veure, que és una miqueta una incoherència. No, Benicarló crec... en aquest sentit té el servici, el servei cobert. És veritat que pues jo crec que en aquest moment nosaltres potser que estiguéssim entre el 40 i el 50% dels clients venen en mascota. Sí, igual com jo, no? Te ho estic dient, ha sigut un canvi d'idea total i ha sigut... Tens que adaptar-te a aquestes necessitats, per supost, evidentment. Per supost. Això suposa també un redoblar esforços en el tema de neteja. De la mateixa manera que el Covid ens ha suposat un augment d'esforços. Però la diferència és que el Covid no m'has de donar benefici i això m'ho dona. És una diferència bastant important. No, jo, a més, com tinc 4 habitacions o 5 en terrasseta, sempre intento donar tot el que em diu que ven mascota a aquestes habitacions. M'entens? Després, aquestes habitacions ja tenen he comprat un tipus aspiradora, bueno, ens hem intentat adaptar perquè el pelet, tot això. Però, que val la pena. Que val la pena. Jo he trobat que val la pena. Et dic que d'estiu igual omplis, a veure, d'estiu igual ompliries. Dius, bueno, per què dic que complica-me la vida? Però és que a l'hivern la gent que va en mascotes per ell, que és molta, té bé. Cosa que als altres hotels pues, no l'admitixen, pues, no van. Per això et dic que s'ha de buscar cada un, has de mirar l'entorn, has de mirar el que tens i has de treballar sobre això. Això que és com ara, doncs el que t'he dit, l'Ajuntament ha fet unes playes per gossos, anem a aprofitar molt. Nosaltres l'únic que necessitem és que les administracions facin coses en les que nosaltres poguéssim vendre i aprofitar, que és el que t'he dit. Si no és nosaltres a soles, és impossible que... No, de la mateixa manera que se fan aquestes instal·lacions o aquestes inversions per a tots els ciutadans, evidentment, la indústria del turisme és una indústria... diguem-ne, molt transversal, és a dir, està clar que se beneficia l'hostaleria directament, però també el comerç, però també la immobiliària en general, tot. És a dir, hi ha altres sectors que també se beneficien. Paral·lelos, hi ha molts sectors paral·lelos que aunque no m'ho van negar. Que se beneficien i, evidentment, si se fa una platja adaptada o se fa una gran avenida o se peatonalitza una zona del poble o se fa un gran passeig marítim, doncs evidentment això se'n beneficia tot, però repercuteix directament. Claro, és que nosaltres, per exemple, cerca de la playa, però quan venen i veuen la playa, cerca de la playita. Per què? Perquè nosaltres sí que sort tenim el Morrongo, però jo crec que sempre ho he dit, que Benicarló és un poble que fins ara, per desgràcia, ha viscut de cul a la mar i de cul al turisme. I tenim
bueno, ja crec que estem canviant, tenim que canviar i tenim que viure i adaptar-nos a lo que el turisme demani. Però jo sé, l'administració no sé si s'està adaptant tan de pressa conforme la situació, perquè sí que estem dient que hi ha una playa per a mascotes que està a 6 quilòmetres quasi de Benicarló, a 5 quilòmetres. Després sí que han agarrat i han venut o han volgut vendre una playa nudista, que per haver d'arribar a la playa nudista tens que fer un quilòmetre i mig a peu, perquè no hi ha instal·lacions allí per ficar un cotxe aparcat, tens que anar quilòmetre i mig per anar a un lloc així. No sé, hi ha que facilitar les coses, hi ha que fer pàrquings, hi ha que fer alguna cosa perquè la gent que vulgui veure aquestes coses ho gastar. Si no, és que no... Home, claro, el servicio tiene que estar ben pensat i ben creat, ben la infraestructura necessària. Això és evident, si no, tampoc ho pots vendre o ho vendràs un dia, l'altre dia te diran, ves tu, a veure. Jo crec que és això el que nosaltres estem dient, que per això tenen que hi haure uns experts, l'Ajuntament suposo que comptaran uns experts que tenen que dir com se tenen que fer les coses, com tenen que estar i com se tenen que preparar. Nosaltres podem donar la nostra opinió de cara a lo que la gent mos diu, els clients mos diuen. Mira, el client m'ha dit que això podria ser així, o això, però nosaltres no crec que tingui sentit. Com a establiments, com a individualitat, dins de... d'aquest gran món que és el món del turisme, doncs bueno, doncs ja estàs en un procés de digitalització per un cantó, estàs en un procés de millora de la qualitat, que poquet a poquet i en esforç estàs adaptant-te per a donar una millor qualitat global a aquest client, tant en les instal·lacions com en altre tipus d'aspectes, com en el servei, com en la informació. Perquè d'alguna manera cada vegada que fas cursos, que si el CICTEC, que si lo de la ruta dels sabors, que si el Covid, l'adaptació a eixa que ens ha tocat fer a tots, és a dir, tot això, això és un espírit que ens toca mantindre a nosaltres, el de la qualitat. Sí. Millora contínua. Sempre. I és algo que tenim que nosaltres tenim que transmitir a la gent de l'equip. I això ens toca a nosaltres, necessàriament. Però evidentment les administracions tenen el paper de, diguem-ne, de fer la cobertura aèria, és a dir, de donar paraigües a totes aquestes activitats. Està clar que quan ens diuen esta platja té bandera blava, evidentment ens està beneficiant, sí. Està beneficiant a tots els banyistes per la qualitat, però al sector turístic perquè resulta que pots dir que la caracola o que el morrongo té bandera blava. Aquest tipus de cobertura és el que ens fa falta. Avui mateixa, pues, bueno, pues, la carretera Benicarló-Peníscola o alguna cosa, alguna infraestructura d'aixes, jo suposo que deu d'estar en la cartera de l'equip de govern perquè fan falta. Entonces, lo que hem d'esperar és que totes aquestes infraestructures, com més prompte, pues, millor. Perquè tu dies antes, molt bé, dies el pes de la indústria turística, però és que Benicarló, que és un poble que ha tingut un pes industrial i un pes en el sector primari terrible fa 40, 50 o 60 anys, en aquest moment aquest sector industrial està... Per desgràcia per tots, no està donant l'empuje que realment tindríem o voldríem. El sector primari, tant la pesca com l'agricultura, doncs també estan tenint... Els seus problemes, tu saps. Els seus problemes, com tots. I aleshores, un sector com el turisme, doncs, bueno, jo crec que si totes les organitzacions mundials estan parlant de que l'augment, si la pandèmia lo permite, que el número de turistes va augmentar, que l'anar-se'n de vacances, això ja s'ha convertit en una necessitat. En una necessitat. Antes era un lujo i ara és una necessitat, sí senyor. I aleshores, tenim un percentatge molt elevat d'europeus que ja pensen que això és una... tenen clar que això és un dret i una necessitat,
i hi ha altres zones del món que d'economies emergents que estan incorporant-se en eixe d'això. Per tant, si globalment la indústria del turisme va per amunt, és el que crec que tenen que apostar. Millor hauríem de pensar, en el cas de Benicarló, hauríem de pensar que podria ser una indústria substitutiva del dèficit d'altres indústries. És el que jo estic dient. És a dir, que cada palo que aguanta su vela. Nosaltres hem d'aguantar el nostre. Sí, sí, no, però d'elles. Però veient, a veure, és que veient l'evolució que tu dius, que és el que jo t'he dit antes, jo crec que tindríem que tindre una mica més de apoyo, de que els estatuts, els estaments, els polítics veieren una miqueta més de pes en el turisme, sobretot en aquesta zona. ¿Vale? Morella, tu saps que ha pujat en turisme gràcies a que Ximó, bueno, en fi, tots ho sabem, però Benicarló, Vinaròs, Peníscola, jo crec que ens fa falta un empuje. Com, de quina manera, no podem quedar-nos atrás. Jo estic veient que totes les comarques, totes les zones estan movent, estan creant coses, i aquí sí, vale, les jornades, que és bo, però aquí fa falta algo que siga, que doni el boom. Que això, què té que ser, què serà, com serà, doncs pues no ho sé. Bueno, jo te pot... No ho sé, però jo crec que si no ens espavilem ens quedarem detrás, i si ens quedem detrás d'esta roda... De totes formes, també he pogut veure, i no sé si és veritat, que els empresaris són bastant particulars en moltes coses, perquè jo crec que l'administració ha creat coses per a poder fer, tipus estació nàutica, i jo em sembla que s'ha deixat, s'ha abandonat, o no ens ha interessat, o a l'empresari li tens que donar-li i després se callen, no ho sé, jo és que hi ha coses que a vegades... Què passa? Que els empresaris no pots dir-li, tens que fer-ho d'aquesta manera, tens que dir-li... No ho sé, a vegades te poden aconsellar, però també em penso que són molt particulars els empresaris, eh? Normal, normal. Tots els empresaris són particulars i tenen que ser particulars, ¿vale? Perquè cada un creu i crea la seva empresa com ell creu que té que anar i que té que funcionar. Bueno, això, principalment, és també porta l'empresa com ell creu, va fent els canvis que els temps li adequen, però ell té les seues idees bàsiques, que són les d'ell, o jo, que és, de tota manera també és el que ens caracteritza i ens diferència d'uns establiments a un altre o d'una fàbrica a un altre. Sí, sí, si no, tots faríem Coca-Cola o si no, tots faríem camisetes Levi's, jo què sé, a veure si m'he comprat el que t'ho vull dir. Cada un té que tindre la seva característica. El que passa és que si els estaments t'ajuden i volen estar al mig i no te deixen evolucionar i sempre tens que estar, bueno, en el cas d'estacions nàutiques, pues, tant el senyor Enrique com jo vam estar des del primer dia i el que no podia ser és polititzar una cosa que en principi tindria que ser privada. Jo que me manipulen políticament per crear una cosa que diuen que té de ser bona per nosaltres, pues, tampoc me pareixia molt correcte. Això en principi tenia que ser privat i després van ficar la condició de que tenia que hi haver algú de diputació dins, si no, no funcionava. I va ser Xina, evidentment. Van ficar tots els esforços, jo el senyor que va ser president, jo que vaig estar a la Junta, jo crec que nosaltres vam ficar tots els esforços possibles, vam fer plànics, vam fer ofertes, vam fer de tot. La veritat és que, el plantejament inicial, el de generar un lobby, Benicarló Peníscola, a mi me va... Sí, no, si la idea principal era bona. Inicialment, són les administracions les que posen els diners. Sí, senyor. I ahí posar, l'Ajuntament de Benicarló, l'Ajuntament de Peníscola i la Diputació. I des d'aquest punt de vista se fica en mans dels empresaris que allí ens reuníem el tema. Però jo crec que en aquest projecte, sobre la teoria, jo crec que nosaltres globalment tots vam fracassar. Va fracassar el projecte i nosaltres també vam fracassar. A veure, en alguns elements, en algunes ajudes externes, perquè la Federació d'Estacions Nàutiques també va fer fallida per temes que no venen al cas. Però globalment és que tu estaves recuperant la idea primigènia quan parlaves del triangle,
Estava recuperant aquesta idea. Sí. És dir, estava recuperant la idea que els tècnics fiquen damunt de la taula, és destinació turística. Què vol dir destinació turística? Vol dir una àrea geogràfica, en uns espais, en un producte turístic, en unes ofertes i en una mentalitat de l'empresari, que per mi això és el problema, en la que tu i jo som col·laboradors i no competència. Tu i jo col·laborem en que la gent vinga a la destinació i després, si tu tens més qualitat en el teu establiment que jo, no. El client se n'anirà a tu. I me pareix lògic. Lo que se trata... El client ja el tenim així. Sí, sí, jo saps que des del principi vaig estar d'acord i vaig apostar per estacions nàutiques, des del principi. Vull dir, i me pareixia una idea superbona, el que no me va pareixer bé va ser la millor la manera de portar-ho, ¿vale? Jo ara veig que jo no estava ni preparat per fer aquestes coses ni preparat per saber-ho. Jo me pareixia molt correcte el que tu dies, que la idea era bona, era tu donar la teva qualitat i el teu preu a un puesto, tu el teu, i el client decidís què era. És que és normal, és lògic, això me pareix correctíssim. El que, per què no va funcionar? A veure, els diners que tu saps que n'hi havia, que n'hi havia diners sense problemes per poder muntar o per poder fer-lo. És que encara estic... Què és el que va fallar? Jo crec que va faltar una miqueta aquesta cultura de la col·laboració, per una banda, per una altra banda vam tindre dificultats per a trobar una empresa que comercialitzara uns mínims paquets, uns productes mínimament paquetitzats per a poder llançar al mercat, i crec que això va fer que el projecte, quan a altres llocs funcionava, labora, funcionava de meravella. És més, fins i tot està arribar a ser la mateixa estació nàutica una comercialitzadora d'aixòs paquets. Claro. En la qual, diguem-ne, que l'estructura que s'havia creat dos o en tres o en quatre persones s'autofinanciava, perquè resulta que estava venent paquets, i un percentatge se quedava com qualsevol altra agència de viatges. Jo crec que eixa és la idea. La destinació, si la destinació és Peníscola, Benicarló, Vinaròs, Baix Maestrat, Alt Maestrat, per dir algo, jo penso que en este moment les administracions o els tècnics, si creuen que eixa és una destinació turística, tenen tècnics a tots els pobles, i capacitat organitzativa per dir, anem a crear una marca, siga Maestrat o siga tal. La que siga. Jo crec que de totes aquestes coses, penso, nosaltres hem fallat per no saber fer-lo, però és que jo sempre dic que un rebanyo d'ovejas, si no té un bon pastor que les guia i un bon gos que els fique, se'n van una per cada puesto. Vull dir-te que nosaltres podem tindre molt bona voluntat, podem tindre molt bones idees, podem tindrem molt d'això, però si no tenim algú que realment ens doni les infraestructures, ens organitzi, ens diga com ho tenim que fer, és molt complicat. Jo, per mi, ahir vaig va fallar això. Està clar que molts de nosaltres som autodidactes. Hem après perquè portem 30 o 35 anys fent, treballant en aquestes coses. I, per tant, alguna idea de com funcionen les coses tens. Però, evidentment, no soc tècnic en la matèria i, per tant... Ahir ja que era tengo que vindre, ja que tenia més diner i tenia tot, dos persones que seguien, orientamos, ajudamos, portamos i femos anar pel bon camí. I jo crec que això és el principal fallo d'estacions. Bueno, deixarem això ja, perquè aquest tema hem vist que hi ha molta cosa. Ja estem acabant ja, perquè ens en diuen de direcció, que portem ja quasi 50 minuts. A veure si vos mulleu una mica, els dos. Turisme espanyol, turisme estranger. Hi ha tanta diferència d'uns altres? El turisme estranger que ens arriba al turisme espanyol, perquè aquest any sí que hem pogut veure que el turisme espanyol ha sigut el que ha tapat els forats. Què trobeu? Turisme.
Sí, sí, però jo ho dic una mica particular, així amb vosaltres. Jo tinc turistes bons espanyols, no tan bons, tinc turistes bons francesos, no tan bons. És que això és particular, jo, el turisme, tens que sempre, siga d'on siga, acceptar-lo, sí. Entrar disposat a que és bo. No, i això de que el turisme espanyol és ruïn, el turisme francès, jo no, no entro en aquestes coses. El turisme tot és bo, després fas, hi ha que saber tu encaminar-lo o com funcionar-lo. Jo crec que estic d'acord amb el que diu Juan Vi, el turisme és una persona que en un moment determinat disposa d'uns diners, té una necessitat i diu, me'n vaig a conèixer, vaig a veure, vaig a veure què me sorprèn, vaig a descansar. És a dir, cada un té una motivació particular, té una motivació particular. I aleshores, part de la faena nostra és saber aquell turisme on va, què vol, què espera de les d'aixes vacances. Què necessita. Perquè moltes vegades a mi me passa en algun client, hi ha client que arriba i diu, jo vull deixar el cotxe al pàrquing i no menjar. Deixar les claus a la cartera i no tocar el cotxe. A mi proposa'm coses, però que no tinc que agarrar el cotxe, que l'agarro tots els dies. O, mira, m'interessa platja. O, mira, escolta, a mi m'interessa Culla, m'interessa el Museu de la Vall Torta, m'interessa el Real Santuari de la Mare de Déu de la Font de la Salut, i m'interessa Morella perquè hi ha dinosauris, i m'interessa tots els dies estar fent una ruteta. Bueno, pues ajudar-lo. Eixe turista, moltes vegades te n'adones que eixe turista que ve, que no sap què se trobarà, que l'únic que pensa que trobarà sol i platja, és quan escarbes una mica i li fas eixos 5-10 minuts d'atenció particular al fer el checking, resulta que fa, home, doncs vale, i si me dius dos restaurantets que sí, jo puga tindre tal o no sé què, doncs mira, automàticament a la millor has fet bo en aquell turisme, en aquell turista. Sí, que no sabia ni el que volia. No, moltes vegades no ve, la gent surt de casa perquè té necessitat de sortir, però no s'ha preparat tot el viatge. No. Va a morir. Això t'he dit que jo per mi el turisme tot és bo, tot depèn de com se'n fet. Bueno, doncs aquí hem arribat ja, crec que podem valorar una mica la situació que hem tingut aquest estiu, però que veiem favorable en el sector d'apartaments i d'hotel, i inclús de restaurant. I aquí, doncs, bueno, en dos bons amics que han sabut portar a dir el que han volgut, i jo crec que per a vostès també els haurà arribat el que intentàvem. Que sàpiguen que aquí tenim una destinació molt bona, Benicarló està al punt de mira de molts puestos, i jo crec que gràcies no a la gent que ve, sinó a la gent que estem aquí, que són els que teniu el contacte amb aquest client i amb aquesta gent. Gràcies, i res més, fins a un altre programa, entre vosaltres xerrem.